L'Edgar, el Guillermo, el Santi, el Dani i l'Otto formen On The Road, un grup d'amics del municipi que des de fa 3 anys van iniciar un projecte, el d'oferir versions de música rock per les guinguetes i les festes majors d'algunes localitats. La majoria de nosaltres ens coneixíem des de l'escola de música, estàvem tocant a un grupet, al Combo, un grup que va muntar l'escola de música, i llavors quan es va acabar allò, quan la gent va començar a estudiar fora, pues va sortir, jo tocava amb el Guillermo, amb el bateria, i vam dir, hòstia, anem a muntar un grupet. I a partir d'allí vam contactar amb el Dani, que també tocava amb aquest grupet, vam dir, Dani, vam parlar amb l'Edgar, que també havia estat a l'escola de música i tocava la guitarra, el baix i bueno, i bateria? El que ens faltava. Sí, bateria també. Bateria també. I al final vam començar una noia que cantava, que era d'aquí a l'Hospitalet, i al final ara mira, portem 2 anys amb un cantant del Marroig, que el vam conèixer de casualitat, i aquí estem, som 5, i tenim el Valen, que des d'aquest any ja és oficialment tècnic de so nostre, i bueno, som els 6 de per aquí. Sí. Versions de rock clàssic de tota la vida, des de Guns N' Roses, AC/DC, Bon Jovi, passant per Nirvana, Ramones o inclús temes propis. Fins aquest any i fins l'any passat estàvem tocant xiringuitos, des de l'Almadrava, que aquest any ens hem expandit una mica fins a la Metlla, fins a xiringuito de la Torre del Sol de Montroig, tota la zona de la platja, xiringuitos, i aquest any hem començat a tocar també en festes majors, a pobles de l'interior com ara Maella, la Palma d'Ebre, l'hem passat amb Tocamora, Pandellós i Hospitalet també, són els locals, i Vallverd de Queralt, també està cap a Montblanc, que ha sigut l'últim concert. Aquest grup local acumula ja unes 25 actuacions. I jo crec que ja ens hem anat fent una miqueta de lloc a lo que és dintre el municipi, ja ens comencen a conèixer una miqueta més, tot i que bueno, hi ha algú que encara no ho sap del tot, però la gent ha parlat, jo crec que ha parlat bastant del grup, perquè bueno, se'ns han anat veient i ens hem anat a donar a conèixer per xarxes socials, sobretot, i bueno, una mica pues, de també tocar els locals del poble. El secret per agradar, al final, és tindre una bona cohesió de grup, és ser amics, disfrutar fent el que fem i el que ens agrada, i al final pues, nosaltres no, tampoc hem sortit molt del nostre estil de música que ens agrada. També abarquem des dels anys 60 fins a l'actual, llavors clar, pot vindre gent de 50, 60 anys, 70, fins a gent de 15 anys, que s'ho pot passar bé. I al final doncs, tots som joves, tots, cada concert que fem és com una festa, diríem, i el bé que ens ho passem nosaltres ho transmetim al públic. On the Road o a la carretera enceta ara una nova etapa de cara a l'hivern amb l'assaig de nous temes per preparar el repertori per l'any vinent.